Sorogoyen por Asbestas The Beasts. Ha passat fa només unes hores. La nova pel·lícula de Rodrigo Sorogoyen, Asbestas, aconseguia al Festival de Cine de Tòquio 3 guardons: millor direcció, millor actor i el gran premi del certamen. Este thriller, ambientat en la Galícia més rural i que es va estrenar en la secció oficial de Cannes, arriba als cines la pròxima setmana. I què ha passat? Sorogoyen ha hagut d'enviar un videomissatge d'agraïment al Festival de Tòquio perquè mentre se celebrava la gala de Cloenda, ell estava precisament així, en esta casa. L'entrevistaven les companyes de la ràdio de les notícies del matí i ens ha desgranat més detalls de la seva última pel·lícula. 10.700 quilòmetres separen estos estudis de les notícies del matí a Burxosot de Tòquio. I aquest triple premi per Asbestas ha sorprès Rodrigo Sorogoyen mentre parlava de la cinta. Pues un festival tan importante como el de Tokio, pues imagínate, muy feliz todavía, como no sé procesarlo, todavía no puedo procesarlo, no te sé decir, pero vamos, sé que es una noticia estupenda para la peli, claro. Rodada en una aldea del Bierzo, a Lleó, on només viu una persona i que simula ser la Galícia més profunda, Asbestas parla d'esta parella de francesos, que per cert són dos reconeguts actors del País Gal, y toca molts temes y molt actuals. ¿Tú por qué no firmaste? Dime con el corazón en la mano, ¿por qué no firmaste? Porque esta es mi casa. Hablamos de varios temas, hablamos de la xenofobia, que existe lamentablemente en todo el mundo, hablamos de energías renovables y del capitalismo, y hablamos de una historia de amor. Este sitio para mí es todo. Es mi proyecto de vida. No, yo no. Mío y de mi mujer. Yo no pienso eso. ¿Qué piensas? Ojalá te hubieras despertado en otra aldea. A Sorogoyen, a qui no li agraden les etiquetes, ja l'han etiquetat com un dels grans directors espanyols del moment, però guarda distàncies quan ho mencionem. Intentas no mirarlo porque, pues yo qué sé, si lo miras te puede dar dos síntomas, el atenazamiento y el qué miedo a ver cómo cumplo las expectativas de la gente o de la prensa o de quien sea, y dos, te enamoras de ti mismo y de tu trabajo y no mejoras. Una modèstia real, però la quantitat de premis que porta a l'esquena parlen. Ara són vostès els que han d'opinar d'Asbestas. Arriba als cines la setmana que ve. Hablen, que estas son cosas